Maria Forns Mas, 19 de maig del 1922. Els meus pares i el meu germà i jo ens hi vàrem a presentar amb el bé Vilassar de Dalt i sempre, jo sempre hi he estat bé. M'ha agradat Vilassar de Dalt, l'he vist créixer i he estat molt bé, que per res del món me n'aniria. No vaig casar mai. Vaig anar a la fàbrica i vaig teixir fins que vaig plegar. Núria Soler, però dic Soler perquè si no posen Soler i no m'agrada. I Bax. Vaig néixer el 30 d'octubre del 1918. Em vaig casar, que tenia 23 anys o 22, ara no me'n recordo els anys que tenia com em vaig casar. Vaig tenir 3 fills. Em dic Francesc Estorac Pons. Vaig néixer el dia 20 de febrer del 1920. Em vaig casar i vaig tindre, pues, 3 fills. Tinc 3 fills. Una noia i 2 nois. La meva mare, que en sabia molt, m'ha ensenyat a llegir, escriure, fer matemàtiques, de tot. Ella ens ho va arreglar tot. Miquel Pàmies Guitart, nascut el 20 de febrer del 1921. Tinc 93 anys, el febrer faré 94. Antoni Obrasó Amat, nascut a Premià de Mar, el 2 de març de 1918. La meva formació, jo vaig ser, quan vaig fer primària a Premià de Mar. I la secundària la vaig fer als Escolapis de Mataró. Vaig estudiar un any de ciència, primer any, l'any 30, el curs 35-36, un any de ciències exactes. I després de la guerra, a casa, sense preguntar a la mare a mi què és el que vull estudiar, em vaig matricular de farmàcia perquè van dir, almenys tindrà la manera de viure per guanyar-se la vida. Rosa Argelers Mora. Vaig néixer el 13 de maig de l'any 24. Soc filla de Tallà. Tot el vi he teixit amb talers. Tota la vida. Anàvem a col·legi i col·legeixo, escric i tot. Sí, tot això sí ho faig. A l'escola, era com que en temps de la guerra, poca cosa anàvem a col·legi. Perquè ens canviaven un mestre, un altre, i res, poca cosa. Pere Blat, Tormo. Nascut a Barcelona, l'any 1923. Segons en deien els meus pares, a les 4 de la matinada. Col·legi normal i, per cert, que no era gaire bon estudiant. Vaig acabar a l'últim de la classe i el mestre parlava en xinès. O sigui que he sigut autodidacta i he anat aprenent les coses com bonament he sabut. Vaig néixer el dia 22 de maig de 1920. Antigament el carrer que vaig néixer jo era el carrer Canuda. Avui és en Seu Montclaver. Home, vaig anar al col·legi, primer vaig anar a les monges i quan vaig veure com va fer la comunió, llavors vaig anar als nacionals. Que en aquell temps els pares tenien molta feina per viure i pujar els fills perquè el nivell de vida era molt baix i treballaven molt i la feina ben feta i guanyaven poc i quasi bé tots els pares esperaven que els fills fossin grans per poder anar a treballar i ajudar-los. Mira, als 14 anys ja anàvem a fer d'aprendentes, d'aprendre, de teixir. Devia tindre jo 13 anys, que ja em van donar un cavall, un carro, carregat de barrals de vi, i els venia a portar aquí a Calampiu. El meu avi era soci de l'Estrella, de la Societat d'Estrella. Perquè la Societat d'Estrella, recordo que hi anava, allà amb ell, i em donava 20 cèntims. Em comprava una graciosa i em bevia la graciosa allà al cafè.
Joan Gomis, jo coneixia, el vaig conèixer, perquè a casa el servíem de vi, aquí a la cooperativa L'Estrella. I és una casa que no, jo no vaig... Més jo era nano, ni preguntava de política, ni preguntava de res. Mira, vaig començar a treballar que tenia 14 anys. Aprenia de mar. Treballava però a casa, o cosia, o feia coses així. Feia de modista, com si diguéssim. Per falta de matèries, per primera les matèries ja tira la fàbrica. Entens? I el sindicat va dir no. Va fer... Es va anar allà a fer guarda de braços caiguts, però al carrer. A les 8 del matí, allà, tot tristo, un barri, fins a les 12. I llavors, de les 2 a les 6. Aquí era un poble eminentment industrial, cosa que per Premià de Mar era industrial i agrícola, més aviat. Però aquí era eminentment industrial, perquè els pagesos d'aquí eren molt pocs. I a més a més tenien la dificultat de que no tenien abundància d'aigua. Llavors jo me'n vaig anar també a la terra. I anava a fer la feina dels homes igual, amb les eines, amb els clavells, amb els tomàquets, amb el mullet de tendre, els pèsols, amb tot. Tot això del pagès ho sé fer tot. Tot. Com que no teníem cèntims, teníem d'anar allà on ens en donaven. I llavors es van dir, ara ja podeu venir a la fàbrica que ens doneu feina. I llavors ja hem treballat sempre a la fàbrica. Els sous tan minsos que solament era per poder cobrir les mínimes necessitats. Recordo jo que estava al llit perquè duria tenir o el sorrampí o el que coixia jo. Estava malalt. Estava malalt. I me'n recordo el meu pare que va venir amb una bandera republicana de paper el dia 31 de... el 14 d'abril. El dia 14 d'abril, quan es va proclamar la república. No tinc decepció de la república. La república va tindre les seves coses bones i dolentes, com tots els que governen tenen coses bones i coses dolentes. El meu pare era... Comissiant republicà, diguéssim. Era partidari de la república i ja està. Però no militava cap partit. Va haver un temps molt bo per mi. Macià, aquest temps amb Macià a mi em va molt, em va impactar molt. Però esclar, jo era molt jove, era 15, 14, 15 anys. El que predominava molt eren... els anarquistes, els de la CNT i els de la FAI, i els de SAC Català. El de SAC Català, el jefe de la SAC Català, era en Narcís Pujol, oncle d'en Jordi Pujol. Sempre deien que la política era la família a casa. Hi havia la república i llavors la gent més o menys estàvem tranquils. I era un dissabte, el 18 de juliol, aquell dia, la massa, es va fer Marieta Cistellera. L'obra Marieta Cistellera per la companyia Pius de Vi. Tot el poble va remenar la massa, que era ple, va quedar plena d'esdits de la gent que anàvem allà. Tothom estava tranquil, tothom estava content. I... mentre estàvem allà mirant aquest teatre, funció, en els entreactes, allò que fan els homes, que surten al carrer, va començar a venir el rum-rum de que l'exèrcit s'havia aixecat amb armes a Barcelona. Deien, no sé què passa, no sé què passa, però... diuen que estem tan malament. Diuen que estem tan malament. Diuen que esclatarà la guerra. I bueno, tots els homes que entraven anaven dient això. Anaven dient això. Diuen que esclatarà la guerra. L'entracte
sortia al carrer, tornava a entrar, sortia al carrer. Tornaven a entrar i deien, diu que aquí davant, volien dir, en el mar, a Premià de Mar, al mar, diuen que hi ha un vapor, que em diuen el Canàries, que ja està a punt, que ja està a punt. M'esperava l'avi i em va dir, vine cap aquí, cap a casa. I el dia 18 de juliol no em va deixar sortir de casa tot el sant dia. L'endemà ja ens van dir que havia esclatat la guerra. Sortíem, nosaltres sortíem de casa amb ma germà, per descansi, i li van anar baix a la porteria i hi havia la Guàrdia Civil. Diu, torneu cap a dalt i no es mou, ens anàvem nosaltres a banyar-nos. Això no pot durar res. 4 dies i tot això serà acabat. Sí, sí. Va anar durant i va durar 3 anys. I de mal vàrem anar a pitjor. I vaig veure les bombes com caien a Barcelona. Des de Tallà ho veiem, eh? Anàvem a un post i veiem com caien les bombes i com venien les paves a Mallorca. Com venien les paves que feien una remor i deien, mira, les tenim aquí, anaven a bombardejar Barcelona. I vaig sentir un gran estruendo. Dic, em foto la bomba a costat de casa. No va ser a costat de casa, però va ser a 100 metres. Al carrer del darrere. Surto a la galeria, que hi havia una galeria, surto a la galeria, una fumaguera, una pols, una pols. Quan es va marxar la pols, coi, aquí hi havia una casa. Ja no hi era. Hi havia una casa de teixits que era molt important. I allà va caure una bomba davant i el vent em va portar. No em va passar res, em va arrastrar el vent. No va passar res. La bomba va caure de manera que va deixar la casa partida en dos. Una casa de 3 o 4 pisos, o 5. Sí, 4 pisos hi havia. La casa partida de dalt a baix. Estaven ballant un mort i el mort i els que ballaven se'n van anar. La gana, doncs, tampoc no em van passar de gana, entens? I en canvi hi havia molta gent al costat de casa que ja passaven gana. Vam estar com uns privilegiats, cosa que no hauria de ser, però va ser. Aquells anys va semblar que a nosaltres ens els robessin, perquè de joventut no en vàrem tenir. No en vàrem tenir, vivíem d'una manera molt estranya. Molt estranya, vivíem, mira, anant-nos esperant sempre l'endemà, a veure què passaria, l'endemà. Però l'endemà no venia mai. El ser metge ho tenia molt guanyat, perquè la guerra va estar sol, eh? I esclar, un metge sol, tot el poble, déu-n'hi-do. Jo tinc que dir-te que una banda van fotre bacieses i l'altra van fotre també bacieses. És a dir, tots dos bandes van fotre prou bacieses per aixecar un campanar, eh? I només senties penes de la gent, perquè ja en uns mesos començaven a venir notícies dels nois que mataven. Jo no discutiré que, per exemple, en Rovira, que era director d'una fàbrica de Premià de Mar, que era d'en Serra i Uller, que el mateix hem tingut a qüestions laborals, jo aquest ja el poso més en quaranta. Però van matar a bastanta gent a Premià, cosa que Vicky i Vilassar sembla que va matar un o dos, un, en Colubí. Jo em vaig anar a la Vasco Pirinaica aquesta, mira, perquè, no sé, em va... I vaig anar-hi, a més, també hi vaig anar-hi perquè hi havia molta misèria i a les cases, doncs, i així hi havia moltes boques, també anava malament.
me m'entens, la família, i al final jo vaig dir, mira, me'n vaig allà, perquè et donaven 10 pessetes cada dia. Vaig allà, trec una boca de casa, envia 10 cèntims a casa, i, que és el que feia. I no em vaig poder escapar d'anar, perquè jo, a la plaça Letamendi, tenia ma germà estava a la motoritzada. I allà ens despedíem, ell per anar amb la motoritzada, i jo vaig dir, mira, me'n vaig a casa, nen, i allà estaré amb la mama, vés. I al despedir-me, passava un cotxe que era el tinent que jo tenia. I va dir, on vas? I vaig a despedir-me de la meva mare. Tu no te despides de nadie, súbete al cotxe. Em va fer posar el cotxe, em va posar el cartel i em va dir, al cabo, si aquest noi desapareix, tu aniràs afusellat. I va dir, tu aquest és capaç d'això i més. Per favor, no t'escapis, digue-m'ho, perquè llavors marxarem tot. I després ja, de seguida ens van donar fusell i tot això, ens van fer una mica d'instrucció, que no servia per res la instrucció. I ja està. Em van prendre mides, i un dia menys pensat, van cridar-nos i cap amunt. I a tirar tiros. Primerament anem a Can Cabanyes, d'Argentona, després me'n trasladen, m'ho trasladem a Canet, que jo feia d'enllaç de mando amb les tropes que hi havia a Canet, que estaven allà dalt a la Misericòrdia, i fins que em van llevar, fins que vaig anar a Barcelona per marxar al front. Aleshores, ja em van dir que va haver-hi, vaig anar a casa, va haver-hi aquest bombardeig a casa, em van dir que no hi anés, van anar a amagar, fins que i vaig estar amagant fins que van entrar els nacionals. Sense preparació ni res, vam entrar en foc. Al cap d'un poc temps, potser d'un mes o dos, que vam entrar, vam anar a fer l'atac a Balaguer, que s'havia d'agafar Balaguer i un altre poble que es diu la Sentiu de Sió. I allí hi havia el riu Segre. El riu Segre se'n va endur mitja quinta, perquè ells van obrir les comportes i ens van fotre. Allà hi van caure molts d'aquí de la Sa, de la quinta del 41. És més ben dit, va ser la batalla de prova de foc de la quinta del 41. Allò va ser un desastre. Ens van desfer. En dos o tres combats que vam entrar, ens van destrossar. Van matar a piles. Jo vaig ser baix al Marengue, a punt de pujar. Em vaig un tronc gruixut, com el meu dit d'alzina, llarg així, en dos minuts me'l vaig rosegar de l'estat de nervis que portava a sobre. Va morir piles de gent i no. Balaguer ens va costar de la cara. Mira, la nostra companyia, vam sortir nosaltres per la carretera de que anava a Balaguer, per les Cunetes en fila Índia. Vam sortir, no sé si 150 o així, la meva companyia, hem de tornar a 60 o 70. I allà hi van matar un xicot que es deia Jaume Nadal. I la meitat de la gent ja no hi havien. No hi eren. Alguns que havia conegut, no hi eren. Els havien bé tombat. Ho vés a saber, perquè amb la guerra, no som amb la pel·lícula, la gent es queda morta, eh? Es queda morta i allò de fet. Cada vegada que parlo de la batalla de l'Ebre, cada vegada tinc... Veig coses que millor que no les hagi vistes. Si nosaltres teníem 100 canons, ells en tenien 400. Perquè Franco anava per... No anava per guanyar la guerra, anava per eliminar-se. Érem comunistes, havia de matar tots els comunistes d'ell del món. N'havia de matar tots. I ell fotia unes batalles que, escolta'm, que allà, com vam arribar allà davant de Gandesa, aquelles posicions de la Serra de Cavalls i tot allò, ell quan bombardejava una cosa d'aquelles, la que deixava rasa. No quedaven ni soldats ni res, no quedava. Escolta'm, és que tenia una potència tremenda. I després les seves divisions de soldats, que em mataven molts també, perquè, escolta'm, mira, una de les que vam liquidar va ser el Requeter de Montserrat, que eren catalans. Aquests, la Boina Vermella. I aquests no sé si eren una espècie de batalló,
que eren 800. No sé si en van deixar 150. Els vam aliquilar. Sí, i ara els discutíem de pallisses. A quatre passes trobo els galons del sargento, els galons del tinent, els galons del comissari i els del capità no, perquè no hi era. Jo haig de tirar tiros i aquests han llançat els galons. Això són maldades. Me'n vaig tornar cap a dintre i li dic al tinent del cabo, li dic, si vols que t'hi quedes tu, però jo desemplaço el fusell i marxo. I al sortir, foto un cop en el canó, trec el canó, tiro el canó fred, tiro el canó calent a dintre una bardissa i poso el fred. I trec la pataca del canó, trec la pataca del fusell ametrallador. Al cap de dos segons ja ens havien agafat els moros. Em va descobrir, ja vaig tindre que alçar-me i sortir corrent. Vaig arribar a la porta de la masia i llavors em va tocar un projectil d'aquells a l'entrada i va, que saps que a les masies hi ha aquells pedrissos que entren a les portes. Doncs pues, el coet aquest va patar contra el pedrís i contra la meva cama. I mira, això em va salvar. Em va salvar, em va ferir, però no em va explotar a mi directament. I vaig caure a terra de cara, però només un moment no em vaig desmaiar. Em vaig tornar a alçar de seguida i vaig sentir l'escalfor de la sang que em corria. Bueno, llavors vaig tirar cap endins d'aquell barri, allò era el barri. Aquestes coses masies tenen uns barris. Vaig entrar cap a dins de la masia, vaig espitxar la porta i allà hi havia una iaia que s'havia quedat. La iaia no se'n volia anar, no volia deixar els béns ni les gallines ni res. Clar, ella s'havia quedat a guardar-ho tot. I em va dir, arriba a Espanya, viva Franco. I jo li vaig dir, iaia, si sóc de la República, cony. La dona es creia que ja havien arribat, ja van arribar ja. Com van ser aquí l'Ebre, amb aquesta matança, varen anar baixant, ja trobaven el pas lliure a tot arreu. Ja trobaven el pas lliure a tot arreu. Van arribar aquí a Barcelona, no sé si era el 26 de gener, varen venir aquí a Vilassar de Dalt, una representació, el 27 de gener, no sé qui eren, la representació, perquè jo no em vaig moure de casa, no vàrem anar a plaça, que hi havia gent que sí que anava a plaça, a rebre'ls. I això era el 27 de gener. I bueno, mira, representava que aquí ja s'havia acabat la guerra. Cap als camps de concentració. De camp de concentració en concentració, i llavors el batalló de treballadors. Vaig anar a Sant Cipient, a Precarés, Sant Cipient i Precarés, l'altre no me'n recordo. Allà vaig estar malament. Els primers tres mesos va ser horrorós, perquè tres dies plovents a l'aigua a sobre, sense cap xavol ni res. Nosaltres no érem de falange, però ens van obligar. Perquè ens van obligar i ens van dir que si no, no anàvem amb la boina i vestits de falange, no sé què ens passava. Ens van amenaçar. I amb el meu marit i nosaltres, i jo, vam haver d'anar vestits de falange, amb una ràbia que tenien, perquè el seu pare, pobre, sense fer res, van tancar la presó. Els que es van fer mal veure, que sempre n'hi ha, aquells ja van començar, que els van enganxar i els portaven a la presó. D'aquests n'hi van haver molts. Però el que no havia sortit de casa seva i no havia fet res, no, no li va passar res. Perquè eren d'esquerra o perquè havien reunat massa. Però per fer mal, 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 no em van fer de mal. Hi havia un camió allà i molts homes pobres que no havien fet mai res i els pagaven i els ficaven a dintre el camió del poble. I me'n recordo que una em va dir, vés a posar un paquet de tabaco a la Palma. Ell vaig anar a buscar un paquet i se'ls van endur i se'ls van portar tots a la presó, sense fer res. I els anys que van estar. El meu pare va sofrir molt
i pensant sempre en aquest fill que va haver de morir i no el va poder veure mai més. No el va poder veure mai més. I al final, el meu germà va fer el servei, com dic, 3 anys. I al final el va acabar i va poder venir a casa. El dia 30 de maig de 1940 em van donar la llicència per venir cap a Vilassar Dalt. Com va arribar? Va arribar bastant desesperat. Me'n recordo que la meva mare el havia de calmar perquè va arribar molt desesperat. Però és que no és estrany, 6 anys, anar pel món, pots comptar de la manera que anaven. Va arribar desesperat. Cap a casa tots. Ens van donar un sac de menjar, els 10 o 12 que érem de Barcelona, cap a Barcelona, amb el tren, amb els passes, no? El cabell, me'l van passar la màquina, ras, 4 talls amb la màquina, així que tenia trossos de cabell per tot arreu. Així vaig sortir d'allà al quartel. I d'allà vaig anar a casa de la meva tia, allà em van arreglar i llavors vam vindre cap a Barcelona. Ens van dir, quan lleguéssim al vostre poble, presentar-vos a Falange. En el viatge no ho sabíem, com que no sabíem res del que passava, fixa't, si estàvem lluny de casa, pues, el tren va notar que nosaltres anem un sac de menjar i vam començar a repartir menjar a la gent, perquè ho volíem, el menjar, no ho sabíem. I la gent no ens va dir res, tots agafaven, l'estrany era que tots ho agafaven, li donaves xocolata, li donaves formatge, li donaves... tots ho agafaven. Ens ensenyaven una mica, però... I després resulta que ma mama arriba a Barcelona, van dir, és que sou busos, si no hi ha res a Barcelona, no n'hi ha de menjar. Jo vaig arribar a casa amb les mans de la butxaca. Jo me'n vaig anar a l'Ajuntament, quan em trobo a l'Ajuntament i trobo tots els caps de la Falange. Hola, què tal? Parlant el tema en català i ho de vulgui sàpiguer. Bueno, què? Com? Què? Que ja t'han deixat anar? Sí, ja m'han deixat anar. I vaig a veure... I com ha dit, vinc aquí perquè em poseu el timbre. Franco, fot el timbre, firma, que era l'alcalde llavors el jefe, firma, conforme el problema, i havia arribat. I llavors me'n vaig anar a Falange. Falange, assentat en una butaca, davant d'un mostrador, hi havia un senyor que estava escrivint. No vull dir nom. I dic, mira, dic, has col·legit, jo aquí, ell aquí. El pissadís, ell aquí, jo aquí. Un al costat de l'altre. Dic, mira, dic, he arribat del batalló de treballadors, dic, i vinc aquí perquè em poseu el timbre. I em diu, haga usted favor de hablar en español, que yo no sé quién es ni lo conozco de nada. Perdone usted. Ahora le digo, perdone usted. He llegado al batallón de trabajadores y me han dicho que viniera aquí para que usted pusiera el sello conforme me he presentado y se firmara. Clar, ell es va donar compte que jo primer havia anat a l'Ajuntament. I no va dir, si és, estic segur que si hagués gosat, no me l'hi hauria posat el timbre. Va posar el timbre i va firmar. Jo, tranquil, no em surto del carrer. Com si fos fora el carrer,
Vaig anar cap a casa, l'endemà al matí, era festa. I em vaig trobar amb en Baronet, en Font, tota la colla, a plaça. I estava enraonant amb ells. I sento una mà que em fa així, que em diu, què m'has? Com t'aprova de tornar a ser Vilassar? Jo que me'l quedo mirant i dic, de què me conoce usted a mi? Que me pone la mano encima. Em treu la mà i va marxar. Va costar molt, perquè llavors va venir la postguerra, que no sé pas, no en recordo, dels anys que va durar, però va durar molt. Vam tenir aquells anys que no hi havia menjar, que no hi havia menjar. La gent vivia amb targetes. Pobre, pobre, pobre. Llavors, per menjar un ou, tenia d'aixecar-me a les 4 del matí per fer cua. Targeta pel tabaco, targeta pel pa, targeta pel petroli, targeta per això. Tot eren targetes, m'entens? Llavors, no hi havia de res. Donaven a la gent, li donaven uns xuscos així, a la família. Uns xuscos així, que era de blat de moro, que era més dolent que l'hòstia. I el sucre, el racionament pel sucre, el racionament. Hi havia unes cues per tot arreu sempre. Esclar, la gent tenia que menjar i tenia que viure. No era lliure a comprar. Amb els racionaments que donaven no n'hi havia prou. La gent es podia, ja torno a repetir, la gent patia gana, però molta gana. Per anar a buscar un tros de pa, la feina era per tenir la cartilla. Ojo, que hi havia robos de cartilles, hi havia... I pel carrer venien unes bosses amb ametlles o ballares, una bosseta, una pesseta. I si podies tindre la pesseta, la podies comprar, però si no, és l'únic que podies menjar llavors. Extraordinari, eh? Passar gana, si li passava molta. Que no hi havia sucre, que no hi havia res, que no hi havia oli, que no hi havia totes aquestes coses. Menjar un plat de ceba fregida n'hi havia prou. Quan en Franco va arribar, van treure la moneda republicana, tot va ser dolent. Els pagesos que havien fet molt de diner, perquè com que els pagesos sembraven, collien i venien, i ho venien car, perquè com que tothom buscava menjar, el menjar també era molt car. I els pagesos feien els diners que volien, però pobra gent es varen trobar que com va ser l'hora d'aquest canvi de moneda, no en van tenir ni cinc. S'havien de fer desfiles per en Franco, i quan hi havia aquests desfiles, a les fàbriques, si treballaves, et donaven 2 hores per anar a saludar el Caudillo. Jo no vaig anar mai. El meu germà i jo ens la fotíem por ahí. Jo ens vaig a saludar i el Caudillo. Ja en tenia de gent que hi anava, ja. Ja n'hi havia de gent de la mal l'aire. Si jo vaig ser alcalde del poble, va ser degut a qui era president del Casinet. Entens? I jo deia, siguem president del Casinet, em van cridar dues vegades, per quina era l'opinió que tenia del poble, que ens semblava que una cosa i una altra, i tinc que dir que vaig quedar a la recàmera per dir. I aleshores van anomenar a Cal d'Angesa, Sant Josep Llesa, no sé si l'havies conegut. Però doncs aquest senyor, que era un pèrit agrícola, va tenir la desgràcia de morir. I aleshores, quan es va morir, a cap d'un temps em van cridar i em van dir que seria alcalde jo del poble. Però tinc que dir que l'alcalde no era una cosa de votació del poble ni molt menys. Comptava de dit, com també tinc que dir que et destituïen a dit. Perquè a mi em van arribar a dir-me que era un comunista.
Mira, va arribar que Vilassar, que Vilassar no, de moment no m'agrada gaire, perquè no vull dir perquè t'hi surto aquí. Perquè deien que teníem mala fama. Abans, aquí a Vilassar dalt, tant, sí, que hi havia moltes, saps, aquestes així. Aquest poble era, que, era un poble de cacics per mi. Dones de la vida, diguéssim. Deien, jo va pobre de mi, però com que ho deien, aquest poble no m'agradava gaire. Però no, només per mi vaig trobar bé. Sí, sí, vaig trobar molt bé. Els amos de les fàbriques, aquests pagaven el mínim que podien pagar. Ho deien, eh? Ho deien. N'hi havia molts talers aquí a Vilassar. Quasi cada carrer, casa sí, casa no, n'hi havia un taler. O potser ja zero, però n'hi havia molts. Els 50 i 54, que va, ja diem que les coses ja podien lliure circulació, és a dir, ja podia portar patates o mongetes o el que sigui, cosa que abans era prohibit circular si no era amb permisos especials. Aquest poble no creixia, jo crec que no hi havia aigua. Escolta, jo tinc que dir una cosa, un poble perquè creixi, o la cosa, té d'haver-hi aigua. Si la gent no té aigua, què vols que facin? Jo vaig ser també de la comissió d'aigua. I en una reunió que vaig tenir a Mataró, que hi havia el representant del governador, el representant de l'alcalde de Barcelona, vaig dir, sou una cosa de sinvergonzes. Sí, sí, sí. I em van dir, coño, és molt fort el que me dices. Dic, és natural. Dic, em passa per aquí de les quatre torres, l'enxufe per poder l'aigua de tots els rius i no tinc aigua. Jo m'estic morint d'aigua. I al final de la conversació, de la reunió, em van felicitar perquè vaig ser sincer dient que volia aigua. I el primer lloc que va haver-hi aigua a aquest poble va ser aquí a la Galvanya. El Pi i la Galvanya, que això va vindre molta gent. Molta gent ja va vindre. Ho trobàvem una mica gran, això de què? Vingués tanta gent al poble. Aquesta pobra gent, clar, què havien de fer? Marxar d'allà, que no tenien treball i no guanyaven. I aquí els hi explicaven que es guanyava la vida. Doncs venien cap aquí. I, és clar, la gent d'aquí semblava que ens molestés. L'alegria més grossa que he tingut com a alcalde va ser l'institut. Presó està sobre un núvol. Jo vaig dir, no, jo no sóc sobre un núvol. Jo sóc d'un individu que em sembla que treballo. I la cultura m'ha fet mai enofanosa. Es dona la particularitat de que si en aquest poble hi hagués un institut, hi hauria molt més nanos o no, i noies que tindrien carrera. Si l'any 36 el nivell cultural d'Espanya ha sigut més elevat, potser no hi ha hagut la Guerra Civil. És a dir, jo sempre he considerat que la cultura és primària abans de tot. De tot el poble, el que té ganes d'estudiar, que estudia, i el que no té ganes d'estudiar, que no estudia. Hi havia la Massa i el Caciner, que feien cine, i es feien la competència, i feien pel·lícules molt bones. De vegades feien pel·lícules d'estreno, que a Barcelona no les havien estrenat, i les estrenàvem aquí. Ja esperàvem el diumenge, era tot el que teníem, el diumenge, en el cine. I va arribar aquell cotxet dels 600, van començar a comprar aquells cotxets dels 600. Els pares feien tot el que podien, perquè deien, com que nosaltres no ho vàrem tenir, que ho tinguin ells. I com els jovents volia una cosa, els hi comprava. I van comprar això, aquest cotxet dels 600. I després ja no n'hi va haver prou del cotxet dels 600, que ja va venir aquell cotxe més maco, que només nosaltres veiem en les pel·lícules americanes, aquells cotxes llargs i tan macos, que nosaltres, com ho veiem, que dèiem allà, embabiacats. I així es va anar seguint. La gent va anar comprant cotxes. Després va venir la tele,
tots van comprar la tele, que la tele es va comprar més de pressa que no pas van comprar el ràdio, perquè el ràdio van comprar-los a poc a poc, a poc a poc. Les teles es van comprar més de pressa, perquè la gent ja es guanyava més bé la vida. Les teles es van comprar anar més de pressa. I quasi bé, mira, els pisos, els blocs, les hipoteques, la bombolla que esclata, i aquí hem arribat.